Han sortit publicat uns missatges que s'envien des del seu mòbil a Puigdemont el 26 d'octubre, abans que el president declari la dur i la suspengui, i que diuen: president, sóc Miquel. Estem reunits, Víctor i jo, amb aquesta gent. En 24 hores ens contesten. A més, miraran, 1, que la Xina digui també alguna cosa, 2, que divendres abans de fer res facis videoconferència amb Pu. Se'n recorda d'aquests missatges o...? No me'n recordo. Vostè diu que se'n va anar a Rússia pel seu compte. Per tant, vostè li va oferir al senyor Markov el reconeixement de Crimea en nom de Catalunya a canvi de que Rússia recusés la independència, perquè se li va ocórrer a vostè sol? O sigui, això va ser una idea que va tenir vostè sol? Si això succeís, segur que és una idea meva. Però tinc una segona pregunta. Escolti, el senyor Zhirinovsky, que és antihomosexual, antijueu, anti-tot lo hagut i per haver, i de fet és el que es podria definir com un supremacista eslau, vostè li va escriure una carta dient: apreciado Vladimir Volfovich, sabemos de la gran posición en defensa de los derechos democráticos, tela marinera, y le invitamos mañana a asistir a la sesión del Parlament donde se declara la República de Cataluña, donde en estos momentos tiene una gran parte de derechos intervenidos. Home, això que li escriu vostè, això ell li escriu una carta en el, vostè. Vostè, això, home, sí, això està en els papers que ha intervingut la policia que tu acabes d'explicar. De veritat, em diu, en sèrio, que el futur dels catalans seria molt millor si la referència de la política catalana fos d'un fatxa rus com el Zhirinovsky? Escolti, però vostè, permeti'm que li digui, però què té al cap? A veure, intentaré contestar-te, eh? Jo no sé si vaig escriure això. Jo no me'n recordo. És que amb tota l'entrevista no se m'enfadi. No se'n recorda de res. Per què ha vingut? Perquè amb tota l'entrevista d'això no se'n recorda, això no sé qui és, tal... Poder s'ha fotut amb un xarco, eh? ¡Ya solo tu calma, los César!